A mi m'agrada sentir un representant del PP que diu que el mercat s'ha de regular. Senyal que és tan salvatge la situació en la que estem, doncs que ja no queda una altra. Les circumstàncies de les que venim en qüestió d'habitatge, des de la nostra perspectiva, és perquè l'habitatge precisament no pot complir les seves característiques de dret perquè està al mercat. I quan està al mercat i obeeix doncs, a generar dividends o obeeix a generar, beneficis, no pot obeir a ser garantit per tothom en les mateixes condicions. Això és l'ABC, és a dir, o una cosa o una altra. Primarà sempre una cosa per davant de l'altra. Si tu ho deixes en mans, evidentment falta previsió, evidentment falta regulació. Han faltat lleis a nivell estatal i ha faltat que els municipis se'ls deixés una mica més de marge de maniobra per establir quines eren les circumstàncies que havien de tenir de creixement. Permís de previsió, el que faltava. Sí. Bueno, de previsió i la crisi del totxo, que segurament no ens dona temps de parlar-ne, i la renda solta que se li ha donat, que ha donat pas a la crisi, entre altres coses, també la financera, però sobretot també l'especulativa, ha deixat a milers i milers de persones a la intempèrie sense habitatge i amb deutes de per vida. Per tant, parlar d'això com una, només una falta de previsió, no, hi havia una previsió que estava regulada pel mercat. Hi havia gent que estava generant molts diners i com que hi havia una altra gent que no volia regular, hi havia una tercera gent que ho pagava i aquesta gent doncs, segurament no t'ho diran. I no estem parlant de centenars, eh? Estem parlant... amb l'origen de la crisi. Evidentment que no estàs d'acord. I això ha generat milers i milers i milers de persones amb deutes de per vida i d'una forma molt difícil tornar a començar. M'agrada també que diguis que les crisis són cícliques, no, que no són fenòmens temporals, és evident. El capitalisme necessita les crisis per refundar-se i qui les paga sempre són els mateixos. Això els economistes també ho saben, malgrat d'alguna manera doncs, s'ha... Sí, no, és molt millor comunisme, s'ha demostrat un model d'èxit. Tu que ets un home tan d'ordre i tan constitucional, no em tallis tota l'estona, perquè no t'he dit res. I... Jolit, no tant d'ordre i tan constitucional. Quan em tocava a mi ho parla tots. Ho ha fet tot tots. Jo no, mira, aprofita. Fem tertúlia. Jo crec que amb el de la qüestió de l'habitatge hi ha dues qüestions, no?, que apuntava. I el mercat no es pot fer demagogia, no es pot dir tota la responsabilitat des de l'Ajuntament, perquè és evident que a nivell municipal no es pot assumir tota la responsabilitat. Per tant, hi ha una lògica d'haver deixat un dret bàsic per la subsistència al mercat i l'altra és l'actitud amb la que tu afrontes aquesta problemàtica amb les competències que tu tens. És a dir, si tu no entens com una inversió comunitària, si només ho entens com una política de pedaç, d'assistencialista, de que mira que fa els pobres joves no es poden quedar, que mira que ara no sé què, no sé quantos, no li poses, diguéssim, el focus, fas una política assistencial i a més no vols resoldre el problema, no el vols afrontar i a sobre no vols que sigui dit, és molt difícil tenir, commensurar les dimensions d'aquest problema. Per tant, entendre que la inversió comunitària fa la comunitat la fa cohesionada, la fa rica i la fa plena. Si nosaltres deixem no només que els joves marxin, sinó tota una generació de 35 anys en avall que marxi. Si deixem que les famílies monoparentals, en la mesura en la que es divorcien o que trenquen, un ha de marxar. Bé, això ho diu el baròmetre inclusiu. El vam presentar l'altre dia i diu, no hi ha dades. En comencem a tenir de dades. En comencem a tenir. Són dades bastant interessants. Si tu deixes que totes les teves xarxes socials estiguin trencades i, per tant, les teves xarxes de primera ajuda estiguin trencades i tu vius en una població del costat i resulta que tens una malaltia o t'has trencat un peu, totes aquestes coses trenquen la comunitat. Són vincles que tu els necessites. I si no els pagues ara, els acabaràs pagant després amb serveis socials per una altra banda. Per tant, és una inversió de ciutat i de tenir clar que si tu vols que una ciutat no hi visqui només gent d'una classe social, necessites primer commensurar el problema. I aquí vaig. Per què l'Observatori de l'Habitatge no té dades si fa un any que es va presentar? Per què l'Observatori de l'Habitatge no ha treballat amb això si fa 10 anys que s'està parlant del problema de l'habitatge a Sant Cugat? O sigui, potser... No sé, jo, perdoneu, però jo tinc gust de raó, parlem de l'habitatge a Sant Cugat, parlem de l'habitatge, de la necessitat que tenim la gent jove, la gent precària, la gent gran, la gent pensionista, els migrants, les famílies monoparentals, el problema és que tenim de sostenir la vida a Sant Cugat, la doble exclusió que significa viure a Sant Cugat. I això, diu, vigila que et gravaran, depèn de què diguis. No, perdoni, jo sentia el senyor Benejam i era com si sentís la Conesa. La Conesa ho deia un ple rere un ple. Sant Cugat expulsa com expulsa tothom, i ens deien això. I Barcelona expulsa. No, tu has dit, hi ha ciutats que expulsen, no sé què, no sé quant. Les dades. Això, mira, si n'hi ha que expulsen la relativització més. Del problema, no? Clar. No, clar. Jo no relativitzo res. La relativització del problema que feia la senyora Conesa. Jo al senyor Eloi Rovira també l'he sentit dir. A la senyora Pellicer també. Clar, és que s'expulsa. Bueno, és que aquí s'expulsa tot arreu. Escolti, vostè té una responsabilitat en aquesta ciutat. Per tant, si aquí s'expulsa i li estan dient, i hi ha diversos col·lectius, aquí hi ha hagut l'Assemblea Popular per l'Habitatge,
hi ha hagut la PA, hi ha sigut el sindicat de llogaters, tenim un moviment que ocupa vivendes immobles precisament per denunciar l'especulació. Ostres, li estic parlant d'actors que denuncien aquesta qüestió. Llavors, si vostès tenen responsabilitats, una responsabilitat sostinguda en el temps de 32 anys, no només de la configuració de model, que té un paper actiu en l'exclusió i l'especulació que tenim, sinó que a més tanquen en banda i defensen el mercat, perquè el senyor Eloi Rovira l'he sentit aquí en tertúlia dir: bueno, és que el que no farem serà incidir en el mercat. Home, doncs miri, sí, sí que farem això, sí que s'haurà de regular. Sí, bueno, hi ha moltes... Ja sé que... Banyola, no? Fet. Com a tot arreu, Susana, com a tot arreu, estem parlant de Sant Cugat. Si cada vegada que es demanen responsabilitats es miren una altra ciutat, anem molt malament. Nosaltres sí que som conscients del problema que hi ha. Per això dic que és una qüestió d'actitud, perquè es pot agafar el problema d'una forma honesta i es pot dir, sí, sí, tenim una problemàtica molt seriosa d'habitatge, anem a posar en marxa l'Observatori Social de l'Habitatge, anem a mirar quines propostes podem fer, anem a parlar de com reduir costos a Promusa, de forma estructural, anem a mirar com construir més barat, anem a mirar com estem programant la ciutat perquè no sigui completament horitzontal i el poc sol que tenim el puguem aprofitar, però no, es diu, no, és que vostès exageren, vostès fan demagogia, no, vostès fan populisme. No, bueno, jo ho he sentit moltes vegades, parlant d'habitatge moltíssimes vegades, de dir, oh, és que vostès voldrien que el drama habitacional fos grandiós. Bueno, mini, sí, és que el vivim, o sigui, jo, perdoni, però jo el visc en primera persona, el viuen els meus amics, el viu la meva família, per tant, per mi sí que és un drama habitacional. I el viuran els nostres fills, que no es podran... No es bueno, i l'última cosa, i acabo, perquè en la presentació del baròmetre inclusiu de l'altre dia, és molt interessant un element que té molt a veure amb el tema de la crisi habitacional, que és la qüestió dels treballadors pobres, no? La gent que treballa, que té una feina, que malgrat això no compleix, diguéssim, els requisits per no estar, diguéssim, en risc d'exclusió social, per tant, és una bossa molt important. Aquí a Sant Cugat hi ha una bossa molt important, com a tot arreu, segurament, després de la crisi, sí, hi ha una bossa molt important de persones que, malgrat treballen, moltes de les qüestions bàsiques no les poden subsanar, ho diu aquest informe encarregat per l'Ajuntament, i aquesta gent no acudeixen a serveis socials. Per tant, no podem tenir polítiques només assistencials. Hem de tenir polítiques proactives. Tenim un conflicte que és invisible de per si, que ens ha dit, és com les hipoteques, fins que no es va socialitzar, fins que no es va empoderar, semblava que el que havia perdut, el que havia fracassat, era individual, era la persona. Estem parlant de que tenim un dret que està completament desregulat i assalvatjat i que aquesta gent no fan ús, fins i tot no els podem ni comptar perquè no s'adrecen a la nostra cartera de serveis que tenim com a administració. Per tant, ostres, no només tenim un problema petit, tenim un problema molt més gran del que ens pensem.